Gràcies, youtubers! Benvinguts a un nou vídeo al meu canal. Com heu vist al títol del vídeo, avui Batros decidiu la meva tarda. Volia fer el meu dia, però m'he aixecat tard. I això sí, doncs no he pogut. I no res, me se fa super raro parlar català aquí a la càmera, que he fet almenys uns 6 vídeos en castellà. I doncs... I bueno, ara gravaré la història al meu Instagram, ficaré una enquesta, hi haurà dues opcions i vosaltres triareu una de les dues opcions. I llavors és la més votada, faré cas la més votada. Així que, endavant vídeo! Pues bueno, la història ja està pujada, són 3 històries, i ara esperar a que la gent vote. I llavors a veure què voten. Jo prefereixo fer la migdiada aquí, de tranquils, perquè corre un airet, vos ho juro. Uf, està superbé aquí. I me fa pereza limpiar la terrassa. Però bueno, a veure què decidiu. Bueno, ha guanyat limpiar la terrassa. Vos deixo per aquí la captura de l'Instagram, de l'enquesta. I no res, jo volia fer la siesta, però no pot ser. Va, trobar ho heu decidit, i jo faig... Si em mirava la càmera i... I no res, vaig trobar ho heu decidit i vaig a llimpiar la terrassa. I ara vos deixaré un clip, un vídeo, de com llimpiar la terrassa en un moment. Perquè ho crec que m'ha anat ràpida i... Ja està. I no res, hasta después... Vale, estic llimpiant, vale, mireu. Estic llimpiant, vale, mireu. Mireu això, he trencat el banquet. L'he trencat. Ara vos deixaré una foto de com ha quedat el banquet. És que l'estava arrastrant i per llimpiar-ho bé tot i ha fet crec, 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 catagrac. I la mare diu, què has fet? I doncs, bueno, este banquet té un munt d'anys, vull dir. Ja tocava anar-se'n, ja està. I esta nit, com... Jo vos ho explico, vale? Perquè si no vos interessa bé, i si no, també... Esta nit llançarem tot el que tinc, perquè tinc un sac que llança massetes... Vull dir, mira, veieu tot això? Veieu tot això? Ai, tot això... Doncs tot això s'ha de llançar. I esta nit ho baixem al carrer, i llavors... ve l'Ajuntament demà al matí i us ho endú. I au. I doncs segueixo llimpiant. Estic suant, no fa ni sol, però estic suant. I no res, ara vos ensenyaré la foto de com ha quedat el banquet, pobret. I no res, segueixo llimpiant i hasta luego. A veure, vaig a fer una història, vale, ara, de si me dutxo a la terrassa o me dutxo a la dutxa, al lavabo. Vaig a fer una història ara, a veure què tal, i no res. I també ara després també faré una història de quina... Los gatos, collons. I també faré una història de quina rap me fico. Vatos, ho decidiu tot esta tarda. Bueno, me toca dutxar-me a la terrassa, heu votat que me dutxi a la terrassa, me da igual, l'únic dolent és que l'aigua està gelada, congelada, i bueno, mireu, aquí està l'horribil este, i aquí fica l'escala, vale, perquè fica el mòbil apoyat, i així me veureu com me dutxo una miqueta. I no res, vaig a dutxar-me,
I la roba també l'heu elegit i també vos, ara vos deixaré el resultat de l'enquesta de l'Instagram de lo que heu votat, de la terrassa i... que em dutxi la terrassa i... què més? Ah, vale, i també vos deixaré la roba que heu elegit que ara ho veureu. Hasta ara! Gelada no, lo següent de gelada. Vale, mireu, estava, he penjat a l'Instagram este jersey negre, en estos xandals, este jersey blanc que diu Drum Festival, Festival, com se diga, que m'agrada molt també, i el xandall, vale? Ho he penjat a l'Instagram i el que ha guanyat ha sigut este. Jo volia que guanyés a este, perquè els bàsics negres a mi m'encanten, però ha guanyat este, doncs me ficaré este. Però... no sé si... és que trobo que em ficaré este en estos pantalons, no ho sé. No, me ficaré jo, ja està. I ja està, i vaig a canviar-me i parlem després. Bueno, si youtubers, este vídeo ha arribat fins aquí, doneu-lo un super like, si no vos ha agradat doneu-lo un dislike, me da igual, subscriviu-vos, doneu-lo la campaneta i m'agradaria que des del diumenge arribéssim als 200 subscriptors que... hi haurà un vídeo super guai en una cosina lina i no res, ah, espereu un moment que m'he deixat l'Instagram per aquí i l'Instagram de TikTok per aquí i no res, adiós.